Hola, què tal? Anem a veure com es fan les fraccions generatrius. Què són les fraccions generatrius? Mireu, tot nombre que tenim que sigui decimal, bé sigui decimal exacte, pur o periòdic, el podem expressar en forma de fracció. Aquesta fracció es diu fracció generatriu. I és una de les coses que hem d'aprendre a fer, trobar la fracció generatriu d'un nombre que ens donen que és decimal. Hi ha tres casos possibles, anem a veure'ls un a un. El primer cas és quan ens donen un nombre decimal exacte, per exemple 1,25. En el numerador posarem el nombre sencer sense comes, és a dir, sense decimals, com si fos un nombre sencer. En aquest cas 1,25, si li traiem la coma, queda 125. I en el denominador posarem un 1 seguit de tants zeros com xifres tinguem en el decimal. Com en aquest cas tenim dos decimals, dos zeros. Un 1 seguit de tants zeros com xifres tenim en el decimal. 125 entre 100 seria la fracció generatriu de 1,25. Però sabem que sempre que traiem en fraccions el que hem de fer és, si és possible, simplificar la fracció. Aquesta fracció es pot simplificar perquè tant el numerador com el divisor són divisibles entre 5. 125 entre 5 dona 25, 100 entre 5 dona 20 i novament 25 entre 20 es pot simplificar, 25 entre 5 dona 5 i 20 entre 5 dona 4. 5 quarts seria la fracció generatriu de 1,25. Per comprovar que això és així, doncs agafem la nostra calculadora o fem nosaltres la divisió a mà, dividim 5 entre 4 i veurem que ens dona 1,25. El segon cas és quan ens donen un nombre decimal periòdic pur. Què vol dir periòdic pur? Doncs que tenim un nombre que es va repetint tota l'estona, i per no escriure en aquest cas 3333333 li posem aquí aquest signe que indica que és un nombre periòdic, d'acord? I pur què vol dir? Doncs que tots els decimals estan formats per aquest nombre periòdic. Bueno, doncs per fer-lo el que fem en el numerador és el nombre sencer sense decimal, en aquest cas posaríem el 23, li restem tot allò que no és el periòdic, és a dir, en aquest cas li restem 2, dividit per tants nous com xifres tingui el període. En aquest cas té una xifra, que és el 3, doncs ja està. 23 menys 2, 21, 21 partit de 9. Novament, aquesta fracció es pot simplificar entre 3, 21 entre 3 són 7 i 9 entre 3 són 3. Vale? Si dividiu 7 entre 3, veureu que us dona 2,33333. Aquesta seria 7 entre 3, seria la fracció generatriu de 2,3 periòdic. L'últim cas és quan tenim un nombre decimal periòdic mixta. Què vol dir periòdic mixta? Vol dir que entre el període i la coma del decimal tenim el que se'n diu un avantperíode, és a dir, un nombre que no pertany amb aquest període. En aquest cas seria 5,04444444, l'únic que es repeteix seria el 4. Per trobar la fracció generatriu agafem el nombre sense decimals, 504, li traiem tota la part que no és periòdica, sense la coma, en aquest cas 50, el dividim per tants nous com xifres tingui el període, en aquest cas el període té una xifra, que és el 4, doncs per un 9, seguit de tants zeros com xifres tingui l'avantperíode. En aquest cas l'avantperíode té una xifra, doncs li posem aquí un 0. Si això ho fem, 504 menys 50 dona 454, partit de 90. Es pot simplificar entre 2. 454 entre 2 serien 227 i 90 entre 2, 45. Vale? Novament, si comprovem, si fem la divisió 227 entre 45, es donarà
5,044444444. Ja està, és molt fàcil, només cal una mica de pràctica i sobretot si no esteu massa segurs, si encara no heu agafat bé la mecànica, us trobeu davant d'un problema, un examen, el que sigui, comproveu sempre, feu la comprovació. Un cop que teniu el resultat, mireu que efectivament dividint el numerador entre el divisor us dona el nombre original i si no us ha donat, doncs trobeu, mireu perquè en algun lloc us heu equivocat, eh? Sí? Vinga. Practiqueu, que és molt fàcil i dona moltes satisfaccions quan les mates surten bé. Vinga, adéu, una abraçada.